En els darrers mesos els preus no han deixat de pujar i ens trobem a les portes de la campanya de Nadal. La inflació es troba a uns valors molt elevats, però l'IPC no deixa de ser una mitjana estadística i, per tant, cada Sant Cugatenc ho viu d'una manera diferent. Hem sortit al carrer per a preguntar-ho. Ha notat la pujada de preus per la inflació? Sí. En quines coses ho ha notat? En menjar, en accessoris, en moltes coses. Amb els subministres de llum, aigua i gas. Moltíssim. Sí. En què l'ha notat? Sobretot en els aliments, en la compra. En la compra. Les verdures són molt més cares. Vaig comprar unes albergínies fa un mes a 1,89 i l'altre dia les vaig comprar i em van costar 2,79. Amb l'electricitat, tot això, sí, també. D'acord. Tot el que són serveis, tot el que són serveis s'han pujat. Gasolina. La benzina, tot, llum, gas. Amb el menjar, amb tot, amb la llum, amb tot, com tot, la benzina, absolutament tot. Bueno, l'he notat sobretot comparant dels viatges que he estat ara a França i aquí. Allà és tot molt més car, però aquí de cop i volta la diferència tampoc és tan gran del que era abans. Bueno, creo que sí, pero por mí no ha subido los precios. ¿Usted no ha notado ningún cambio? No, no he notado. A lo mejor la comida, un poquito, pero no he notado de verdad. Electricidad, sí, también. I tant, amb tot, eh? En quines coses? Sobretot amb el menjar. Sobretot amb el menjar. En alguna cosa més ha notat que ha pujat? Bueno, no, perquè jo ja em dedico a fer la compra i tal, i on més ho notes aquí. Perfecte. Però bueno, suposo que ha pujat tot, però el menjar molt. Molt. Sobretot l'alimentació. L'alimentació, jo vaig a comprar i és més car tot. Tot. O sigui, no hi ha res que així que mantinguis preus. D'acord. I a més preocupa, perquè, claro, a final de mes, jo que estic, soc pensionista, tu has de mirar, claro, has d'anar controlant-lo. Sumint, però reduint una miqueta el gasto. En què ha hagut de reduir? Amb coses extres que no es necessiten, a lo millor. Sí, de fet, sí. Bueno, hi ha altres coses que també s'han apujat, però bueno, tampoc no sóc de comprar moltes coses, m'entens? Però encara que em vegis amb això, tampoc passa res, m'entens? O sigui que, no, home, és això, només és això. Però en principi ja dic sí. S'ha notat, però més amb el menjar que no pas amb una altra cosa. He deixat d'anar amb avió. Vaig amb bus, em menjo busos de 15 hores. No, en principi no. Ara, això no vol dir que no tingui que deixar dintre de poder fer alguna cosa, perquè jo estic ja a punt de jubilar-me, llavors és una cosa una mica difícil, sí. Bueno, jo suposo que com tots, no? Ens apretem una miqueta més el cinturó, no? En quines coses, per exemple, Tu mires tot una miqueta més. Mires i depèn el mes i depèn de les circumstàncies, fas més o de menys. No, tenim la sort de no tindre que deixar de fer res. Estalvis també, els estalvis ajuden. Sí, però, sí. Viure el dia a dia. Home, què vols fer? Vull dir, no pot fer res. Si vols menjar, vull dir, tens que assumir les despeses, com sigui. El que passa és que s'ha incrementat el menjar més econòmic. O sigui que sí, d'alguna manera hi ha els entrecots i els bistecs, que el xai, que dius, això està prohibitiu. Això alguna vegada sí es pot comprar, però poc, o sigui, no massa sovint. Intento que no, perquè tot, no fem gaires coses extres, però bueno, si ho hem de fer, doncs ho fem, però sí que es nota, eh? Sí, sí. Som bastant austeros nosaltres, sí, sí, no, vull dir, la vida normal i que no ens passi nada. Perfecte.